Senyores, senyors, molt bon dia a tothom. En nom de Nova Economia Fòrum, em plau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya que organitzem amb la col·laboració i el suport de Renfe AVE, Assistència Sanitària i Red Elèctrica d'Espanya. Benvinguda i agraïment, com sempre, especialment adreçats a Josep González, president de PIMEC, el patronal de la petita i mitjana empresa de Catalunya, que és el ponent convidat d'aquest matí. I també agrair a César Molins, director general d'AMES, un dels fundadors d'aquesta patronal, que faci la presentació del nostre ponent. Com vulgui. Moltes gràcies i bon dia. Benvinguts a tots. Companys empresaris, medis de comunicació, senyors i senyors. Quan em van demanar de presentar a tots vostès el senyor Josep González, vaig pensar que era una de les feines més senzilles i agradables que m'han encomanat darrerament. Qui en el món empresarial català no coneix el senyor González? Només cal llegir qualsevol diari per haver vist tot sovint el seu nom i algunes de les seves opinions referents als temes més variats, generalment d'un interès molt proper per a tots els empresaris. Però quan es tracta de fer una presentació, la cosa esdevé tant més complexa com més hom intenta copsar en poques paraules la personalitat d'aquest home, d'una senzillesa transparent, d'una lògica assenyada, d'una prudència pròpia d'allò que molts entendríem com el model arquetípic d'un empresari català. Però que si rasquem una miqueta, resulta que el senyor González no és el que entenem per un empresari català, sinó el que hauríem de ser els empresaris catalans, que no és ben bé el mateix, malauradament. El senyor González va néixer a Lleida, és casat, amb tres fills. A vegades em pregunto com ha pogut arribar a fer. Em consta que moltes reunions s'han fet amb dissabtes i diumenges. No has hagut de portar la teva senyora avui aquí, oi? Perquè si no faria una presentació bastant diferent. Va cursar estudis d'economia a la Universitat de Barcelona i està diplomat en alta direcció per l'IESE. Però per damunt de tot és un empresari de vocació. És el president des de fa molts anys de PIMEC, patronal de la petita i mitjana empresa de Catalunya. És també vicepresident de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Barcelona. I en realitat és i representa molt més pels empresaris catalans. Per una banda, aporta l'experiència d'haver estat un alt executiu d'una multinacional americana, el qual és un valor important ara que hem de lluitar tots per mantenir les empreses, tant les autòctones com les no autòctones, treballant i lluitant pel nostre país. I, evidentment, cal saber parlar amb el seu llenguatge en els decisors de les grans multinacionals. Això és un gran valor que ens aporta ell. Per una altra banda, aporta l'experiència d'un empresari multisectorial que, entre altres coses, ha venut productes fets a Espanya a una pila de països del món. També aporta l'experiència d'haver diversificat la presència productiva de la seva empresa a fora de les fronteres d'Espanya. Això ja no és tan comú i és una font d'experiència d'on podem aprendre molt. Per dir una mica més, s'ha barallat en mercats tan durs i globalitzats com és el de l'electrodomèstic, de manera que coneix bé el que és competir a nivell global. Fins aquí podríem dir que és un excel·lent empresari català, amb una amplíssima experiència com a empresari i com a executiu. Però a més, el senyor González ens afegeix una altra dimensió, que és encara més rara als empresaris en general i als catalans en particular. Conscient de la importància que té la veu de la societat civil a les institucions públiques, ha dedicat anys i anys a aglutinar empresaris, a escoltar els seus parers i necessitats i fer-los arribar als estaments polítics i als medis de comunicació. I això quan diem que és un empresari resulta que no, pensem-ho bé. Això és com hauríem de ser, no com som. Això és una cosa que desgraciadament fem massa poc. Ens sabem queixar, sabem lamentar-nos de les polítiques o lleis que creiem que van a la contra, però sovint esperem que hi hagi algú, que generalment qualificaríem de queixot, que vagi a lluitar per les nostres idees davant dels estaments governamentals que toqui. És més, a vegades no ens adonem que demandes d'una part dels empresaris es contradiu amb les que fa una altra part. I si parlem de petits i mitjans empresaris, l'orgue de grills està gairebé assegurat.
I en canvi tots volem que les administracions atenguin les nostres demandes, naturalment les nostres, les de cadascun, siguin o no coincidents amb les del veí. Aquí hem trobat des de fa anys i anys la feina constant, pacient, de bonhomia, de conciliació del senyor Josep González. Com a empresari, no arribo a comprendre com ha pogut dirigir una empresa i a la vegada dedicar les incomptables hores necessàries per coordinar opinions, necessitats i voluntats dels diversos empresaris i, a més, fer-les entenedores i negociar-les amb governs de totes les tendències. Com podeu veure, la cosa és realment complicada. Intentant fer veure que el màxim interès de l'empresariat és el fi que l'economia avanci. En la seva gestió, el senyor González ha hagut de debatre i negociar amb els mateixos empresaris a qui representa. Paradoxalment, ha hagut de negociar, i a vegades amb energia, amb altres patronals, quan aparentment els interessos de totes les patronals haurien de ser bastant paral·lels. Doncs resulta que la cosa no és tan fàcil. I no diguem ja el que ha hagut de lluitar per posicionar la veu de la patronal que presideix al lloc de representativitat institucional que li pertoca pel nombre d'empresaris, treballadors, PIB i valor afegit que representa a l'economia del país. I tot això mantenint-se neutre políticament, representant simplement, si és que es pot dir simplement, l'interès de l'economia de la petita i mitjana empresa, que és reconegudament la que més ens aporta en llocs de treball i en arrelament al país. Tot això, amb aquesta actitud de persona planera, lògica i negociant alhora que enèrgica, que tots ens pensem que tenim i que en realitat és una raresa. Senyores i senyors, tinc el plaer de presentar-vos aquest home miracle, senyor González. Molt bon dia a tothom, senyors regidors, autoritats, empresaris, senyors i senyors. Primer que tot, agrair al senyor Badia i a tots els que fan possible aquest fòrum, a totes les empreses, doncs, agrair-los que m'hagin invitat. Sempre és un honor doncs, acceptar aquest tipus d'invitació. I també agrair al César Molins doncs, la presentació que m'ha fet, que jo crec que l'ha exagerat bastant. Però, bueno, això deu ser pels anys que tenim d'amistat i per ser una de les empreses que va recolzar des del principi a el que és avui PIMEC, a la patronal. Encara parlem de temps de CEFES. Molt bé, doncs, la veritat és que, tal com estan les coses, parlar de factors per vèncer la crisi, com diu el títol de la meva conferència, és una mica arriscat. Aquesta crisi és tan complexa que fa molt difícil saber com conduir-la i quines mesures s'han de prendre. Només cal veure la quantitat d'opinions que arreu del món es plantegen amb tota una riquesa de solucions i contradiccions que confirmen la dificultat del diagnòstic. També hi ha moltes opinions contradictòries de si aquesta crisi és la més greu o no de les que hem patit fins ara. Les crisis són una combinació de factors redundants i també de factors nous. Crec que al llarg de la història és difícil trobar una altra crisi d'un abast internacional tan gran i sobretot de magnituds econòmiques tan altes que encara que hi apliquem factors de correcció monetària. Afecta quasi tots els països i tots els continents, sense excepció. I les xifres monetàries que remenen de pèrdues, plans de reflotament, són de vertigen. La globalització dels mercats financers és també un factor innovador d'aquesta crisi. Senyors, això del telèfon és sempre... Ja em perdonaran per la llei de Murphy. La globalització dels mercats financers és també un factor innovador d'aquesta crisi, ja que ha facilitat una escampada mundial sense control dels paquets financers insolvents i demostra la gran interconnexió que tenen les economies. En el cas d'Espanya, hi ha factors particulars que cal conèixer si ens volem endinsar en la recerca de possibles solucions. La meva opinió es centrarà bàsicament en allò que crec que podem fer aquí, ja que parlar de solucions internacionals aniria per nota i seria una mica presumptuós per part meva l'intentar-ho. Espanya té uns factors recurrents amb la resta de països. Serioses dificultats del sistema financer per fer front als seus compromisos a causa del gran endeutament exterior.
decidida intervenció dels governs per intentar aportar solucions al sistema financer amb diferents nivells d'intervenció. Nacionalitzacions possibles, com a mínim molta intervenció, aportacions econòmiques, garanties públiques, avals, subhastes, etc. Derivació de la crisi financera cap als ciutadans i les empreses amb fortes retallades d'hipoteques i de finançament. Caiguda del consum dels ciutadans. Caiguda de l'activitat productiva en quasi tots els sectors. Augment de l'atur. Caiguda dels preus dels carburants, això sí, aquest aspecte positiu. Però també tenim indicadors que podríem dir que són especialment remarcables en la nostra crisi, en la crisi d'Espanya. Una crisi immobiliària d'una magnitud superior a la de qualsevol altre país, si exceptuem els Estats Units. Alt nivell d'endeutament exterior. Segon dèficit de la balança per compte corrent del món, en xifres absolutes, anem després als Estats Units. I segon dèficit del món en percentatge del PIB, 9,8%, només després de Grècia, que té un 13,3%. Pujada i xifres d'atur com no es veuen en cap altre país i amb una perspectiva de continuar creixent molt. Forta caiguda de la inflació, també això és positiu, que ens porta per ara a prop del creixement dels preus igual a zero i que fa pensar en possiblement una deflació. Què hem de fer per afrontar aquesta situació? No sols de la millor manera, sinó de la manera més ràpida. L'economista Jordi Gual va descriure fa unes 2 o 3 setmanes les 3 maneres de com pot evolucionar la nostra situació econòmica. En forma de V baixa, és a dir, baixada ràpida i reactivació ràpida. En forma de U, baixada ràpida amb un cert temps d'estancament econòmic i després reactivació ràpida. I en forma de L, que vol dir baixada ràpida i temps llarg d'estancament econòmic. Molt em temo que en el nostre cas anem més de cara a una crisi del tipus L, és a dir, de temps llarg d'estancament econòmic. I m'agradaria molt equivocar-me, els hi asseguro. No opino així perquè sigui pessimista, sinó perquè crec que no estem fent els deures a l'alçada que la situació exigeix per sortir-ne ràpidament. El context recessiu en el que ens trobem ens porta menys consum. Empreses que venen i exporten molt menys que abans. I en conseqüència, menys beneficis i menys necessitat de mà d'obra i altres efectes en cadena. Quan qualsevol d'aquests factors tan fonamentals s'afebleix, els altres factors se'n ressenten necessàriament. En aquesta situació sembla que cal que prioritzem l'atenció en 2 aspectes, el finançament i el mercat laboral. Prèviament, deixin-me fer un comentari sobre la mala gestió de la variable temps que han fet el nostre govern en aquesta crisi. D'entrada, i segurament a causa de les eleccions generals de l'any passat, varen perdre un temps valuós en acceptar que estàvem entrant en una situació econòmica dolenta i va continuar més del compte l'eufòria de la construcció i l'alegria hipotecària, entre d'altres. La paraula crisi no ha estat en boca dels nostres governants fins fa poc, tot i que en teníem prou evidències. Aquest retard a acceptar la crua realitat se'ns va juntar amb la caiguda vertical, que no lenta, de la confiança financera internacional i va portar a la retallada de crèdit d'Europa cap a Espanya. Aquesta situació, que va agafar per sorpresa el nostre sistema financer, li va provocar una reacció de temor de no poder complir amb els seus compromisos i de prendre mesures per guanyar liquiditat com potser mai s'han vist, agreujat pels maldecaps que ja es veia que li donaria el sector de la construcció ple de pisos acabats o semiacabats. Com a conseqüència d'aquest temor, va venir la retallada de finançament de tot tipus, empreses, autònoms i ciutadans, retallada que des de PIMEC ja vam començar a informar fa 6 mesos. Les primeres mesures que fa temps van posar en marxa el govern català i les que ara posen en marxa a través de l'ICF, podem dir que són encertades, però d'un volum molt inferior a la magnitud del problema que patim. En el cas del govern central, fins al novembre passat no ens varen anunciar mesures i no es van posar en marxa fins a finals de desembre i algunes, com les de l'ICO, fins a final del passat mes de gener. Però quin ha estat el resultat? Els 50.000 milions, o fins a 50.000 milions, que havien d'arribar a ciutadans i empreses per hipoteques i crèdits i per millorar la seva liquiditat, els puc assegurar que no han arribat. Sembla que només ha funcionat el sistema de subhastes per a compra d'actius, però ha servit més per arreglar el problema de les entitats financeres que no el de ciutadans i empreses. Hem de mantenir el sistema financer, és clar, sens dubte,
però també hem de mantenir tot el teixit productiu. Els crèdits ICO per circulant estan arribant amb comptagotes. Ara l'ICO posa en marxa una nova línia per a circulant de les mitjanes empreses. Esperem que aquesta línia vagi millor. A què ens porta aquesta manca de finançament i la morositat que ocasiona? Al tancament de moltes empreses i a la presentació d'expedients concursals com mai havíem vist. I aquest degoteig no sols no afluixa, sinó que està augmentant. Si es volia fer arribar finançament a les empreses, com tant es va dir, i aquest no arriba a través de les entitats financeres, doncs caldrà canviar les vies per fer-lo arribar. Una moratòria de pagament de les quotes de la Seguretat Social, una moratòria del pagament de certs impostos i accelerar la seva devolució, com és el cas de l'IVA de les empreses que en tenen a tornar, donar fons a les diferents administracions autonòmics o municipals i aquests que paguin els seus proveïdors per millorar la seva tresoreria, són algunes de les receptes que pot fer servir el govern per millorar la liquiditat de les nostres empreses, és a dir, solucions directes a la vena. Si no arriba el finançament per cap banda, una de dues, o el govern no ha dit la veritat d'on volia fer arribar el seu paquet de mesures, o bé no té força per fer-ho. Amb dues possibilitats són prou greus i aquests dubtes els tenim la majoria d'empresaris i ciutadans. I és clar, qui dona els diners té el dret i la responsabilitat que arribin al fi determinat. I no val a dir, com es diu, que no ens demanen tants crèdits o que ara s'ha de ser més curós per no augmentar la morositat. Comentaris que darrere escoltem, però part de l'augment de la morositat ve en bona part, senyors, per la retallada del finançament que es pateix. Estem perdent teixit productiu que trobarem a faltar en el futur quan les coses millorin. Només cal mirar el problema que Nissan ha patit amb la retallada de subministrament de seients per a alguns dels seus vehicles. Ara ha d'invertir o s'ha de preocupar en aquesta producció per tenir seients. Si tornem a donar hipoteques, podem bellugar el gran paquet de pisos sense vendre. Ajudarà molt la baixada d'interessos del Banc Central Europeu per sota del 2% i la necessària baixada de preus dels pisos, que ja baixen i que més hauran de baixar. Prendre mesures per evitar la morositat és just, però si ens passem la retallada al teixit productiu, els autònoms i els potencials compradors de pisos, i aquests canvis no es produeixen aviat, sens dubte ens encarem a una evolució de la nostra economia en forma d'L, com abans els he dit. Com deia el senyor Almunia, cap mesura funcionarà si el crèdit no torna a fluir. La indústria és un dels factors més importants de generació del valor afegit català, aproximadament 66%, però això no s'aguantarà si no atenem bé el seu finançament. Una altra cosa a fer és reformar la llei de morositat 3/2004 i reduir els terminis de pagament entre les parts. Els llargs terminis de pagament han estat també causants de molta morositat i de tancament d'empreses. Em refereixo, per exemple, a les empreses que treballaven pel sector de la construcció amb uns terminis de pagament de 150-210 dies i que al no poder cobrar no poden pagar i moltes s'han vist condemnades a tancar o a acollir-se al procediment concursal. Hem de reduir els pagaments fins als 60 dies. I aquest és un compromís també per les administracions, que són les que donen més mal exemple a l'hora de pagar. França ja ho ha fet i obliga a pagar a 45 dies. Espanya també ho ha de fer i ho pot fer perquè som el país amb terminis de pagament més llargs. Des de PIMEC i des de moltes associacions fem bandera d'aconseguir una reforma de la llei de morositat. Permetria també reduir els costos financers de les empreses, un factor més de millora de la competitivitat. L'atur és un altre problema important a tenir molt en compte. En part no tindríem tant atur amb un millor finançament de les nostres empreses. Però sent realistes, tenim un atur que fa difícil pensar com el podrem tornar a taxes que podríem dir, entre cometes, normals. Tenim un atur de més del doble dels altres països amb els quals ens podem comparar. I segueix augmentant la diferència, i això sense comptar els aturats que no surten a les xifres d'atur perquè s'entén que s'estan formant. Una manera de veure les estadístiques millor de com, podríem dir, són en realitat. Factors com la immigració i la forta incorporació de nous demandants de treball, superiors en dos a la d'altres països, han agreujat les estadístiques. L'atur no començarà a millorar fins que tornem a créixer per damunt del 2%, xifra que per ara ens queda molt lluny d'aconseguir, més si tenim en compte que costarà tornar a dinamitzar el sector de la construcció. Si no fem reformes estructurals del mercat del treball,
que ens facin ser més competitius, continuarem perdent oportunitats com ja fa anys que fem. Fa anys que fonts serioses exteriors i interiors ens diuen que hem de fer reformes. La productivitat del treball, el PIB per hora, la tenim estancada des de fa anys. En el període 2001-2008 ha crescut un 0,1% anual, mentre que la competitivitat del factor treball, els costos laborals per unitat de producte, en el mateix període han crescut un 4,3%. La bonança econòmica dels darrers anys ens ha fet adormir i aquí, senyors, tots en som responsables, governs i agents socials. Les actuacions en el mercat laboral són de maduració lenta i cal posar-s'hi ja. S'ha d'abaratir i agilitzar el cost d'acomiadament i, a canvi, hem de reduir els contractes temporals per millorar les condicions laborals dels nostres joves amb els que hi tenim un compromís. Els ERO són molt lents i complicats d'aprovar. El nostre sistema és ineficient i no afavoreix la creació de llocs de treball. Hem de potenciar les modalitats de contractació a temps parcial i fer acords que lliguin els increments salarials amb les millores de productivitat. També seria bo una regulació laboral més favorable per a les microempreses, els autònoms i els emprenedors. Penso que ens hem de plantejar mesures de reducció dels costos socials de les empreses i els treballadors, com a part d'una política que ara es fa més necessària que mai, donar prioritat al treball. És a dir, reduccions de l'IRPF als treballadors i de la seguretat social de les empreses cal contemplar-les en el marc d'una política de prioritzar el treball. El ministre Corbacho va anunciar fa dos dies diverses mesures per incentivar la contratació d'aturats. Són mesures que estan bé i reflecteixen la preocupació del ministre per trobar solucions, però no podem defugir de l'urgent necessitat de reformes laborals amb més profunditat. És una reforma difícil, però és una gran responsabilitat de tots al fer-la. Cal també pensar en un allargament de la vida laboral com una via per mantenir el sistema de pensions i combinar-lo amb un millor aprofitament del capital humà que acumulen les persones que, al jubilar-se, estan encara en bona forma per treballar i per aportar bons coneixements. En resum, i com veuen, tenim molt a fer en el camp laboral. En recerca i innovació, tot l'esforç inversor que es faci serà poc. Sortosament, en el cas de Catalunya, tenim bons referents impulsors. Pacte per la innovació, el treball que s'està fent al sector tecnològic del 22@, el bon treball i de cerca de talent en els diferents centres de biomedicina, química, regulació genòmica, el sincrotró del Vallès, podria continuar. En l'àmbit fiscal, s'han de reduir els percentatges de l'impost de societats, tant el de les pimes, fins al 20%, com el del gravamen general, del 30 al 25%. Ja sé que pot semblar agosarat demanar que baixin els impostos i les càrregues socials ara que baixen els ingressos de l'Estat. Però la reflexió que ens hem de fer és si ens arruguem o apostem amb mesures reactivadores, que, com ja s'ha demostrat d'altres vegades, funcionen i porten a un increment dels ingressos de l'Estat. Per millorar els ingressos, també es podria pensar a pujar el percentatge de l'IVA. Crec que ara es pot fer, si tenim en compte la baixada de la inflació. Caldria també una política fiscal incentivadora per a les empreses que reinverteixen els seus guanys, que no reparteixen dividends i que aposten per reforçar els seus recursos propis, mesura d'estímul que mai ha fet cap govern i que tants bons resultats donaria en moments de manca de liquiditat i de crisi com el que ara patim. En el camp de la internacionalització, les empreses han de buscar nous clients que compensin les baixades de comandes dels clients habituals. Per això s'han de potenciar els canals d'informació internacional per a les nostres empreses, sobretot les pimes com una de les prioritats per trobar aquests més clients. També cal afavorir els acords i fusions entre empreses per agafar dimensió i tenir més capacitat de generar economies d'escala. És un repte que s'han d'imposar als empresaris, així com el de confiar més en els diferents sistemes de capital risc per tal d'enfortir les potencialitats econòmiques i d'inversió tecnològica de les seves empreses. Ara cal pensar-hi més que mai. Han de tenir també un millor suport financer a les implantacions productives a l'exterior que mantinguin estructures d'alt valor afegit al país, com el disseny, la logística, la tecnologia, els quarters generals. En l'àmbit formatiu o de l'educació, hem de tornar a la cultura de primar l'esforç de l'estudiant i tornar a valorar la funció que estan fent els nostres docents. Cal potenciar la tan necessària formació professional. Segons dades recents, 7 de cada alumnes que acaben l'AFP es col·loquen als 6 mesos d'acabar els estudis.
i s'ha de reconèixer el paper de l'empresa com a agent formador. L'AFP ha millorat en l'interès dels alumnes. Cada vegada hi ha més alumnes que fan AFP. Ajudaria un nou contracte laboral, un contracte dual, per poder combinar els estudis amb la formació pràctica. I sobretot hem d'aconseguir que els plans formatius siguin estables, consensuats, de manera que canvis de govern no portin canvis dels plans formatius. Una reforma important de fer és el de la funció pública. Personalment, crec que tenim masses funcionaris, unes comunitats més que d'altres. Si fem comparacions, crec que Catalunya no en sortiria malament de la comparació. Però ens sobren molts, que gaudeixen d'un nivell d'avantatges socials i econòmiques que haurien d'estar més relacionats amb millors nivells d'eficiència i flexibilitat. No té cap explicació el creixement continuat de funcionaris que es produeix en totes les comunitats any rere any. Ara més que mai cal aprimar aquests costs. Ajudaria a compensar la baixada d'ingressos. Cal també prendre mesures de política energètica, entre d'altres raons, per la major influència que els preus dels carburants tenen a Espanya en comparació a d'altres països. Recordem que en el període que vàrem patir preus alts vam tenir una taxa d'inflació superior a la de molts països europeus. I ara que els preus han baixat, la nostra inflació és de les més baixes. Això demostra la nostra gran dependència i ens hem de preparar perquè els moments difícils de preus alts tornaran. Cal decidir també energia nuclear sí o no. Jo crec que hem de dir que sí. I com a primer pas hem d'optimitzar la capacitat de les instal·lacions que ja tenim. Hem de potenciar també les energies alternatives, no sols des de la vessant del seu ús, sinó també com una oportunitat d'un sector productiu innovador amb molt de futur davant de realitats com la dependència energètica, el medi ambient i el canvi climàtic. A Catalunya anem endarrerits en l'aplicació de les energies renovables i seria bo que lideréssim el sector productiu derivat d'aquestes energies. Bé, suposo que s'han adonat que en totes les propostes que he anat plantejant s'hi barregen mesures que podríem dir d'això i mesures o reformes que són de resultats a curt o mitjà termini. Però aquestes reformes tan necessàries que plantejo, encara que no semblin d'això, sí que serviran per redreçar la nostra economia. A fi de comptes, la crisi tampoc es solucionarà en pocs mesos. I per anar acabant, els volia donar la meva opinió vers unes reflexions que tots més o menys ens fem. Ens hem d'endeutar per aconseguir reduir l'atur? Per exemple, amb més infraestructures o no? Personalment crec que sí. Crec que hem d'acceptar el risc de l'endeutament si serveix per fer baixar l'atur. L'atur és una prioritat major en aquests moments pel seu cost econòmic, psicològic i social. I a més, fer infraestructures viàries, ferroviàries, etc., també aporta altres millores per a l'economia. També una reflexió de si podem reactivar el consum i quines mesures s'haurien de prendre. Però jo sóc pessimista amb els resultats que aconseguirem. La gent actua, podríem dir, en clau d'economia de guerra. Tant la gent que pot consumir com la que no. Perquè totes les percepcions que reben són negatives i és difícil fer canviar les actituds mentre no es vegi que les coses tornen a rullar. Per tant, els esforços han d'anar encaminats a arreglar o millorar les coses i no tant a convèncer la gent perquè gasti. Ho farà quan tingui una percepció de tranquil·litat que les coses milloren. Fa un mes aproximadament parlava amb la CGPM, que és la patronal francesa de Pimes, i el seu president, home molt proper al president Sarkozy, em deia que ells recomanen al govern francès prioritat per activar les inversions, per no perdre competitivitat en els propers anys, en lloc de tractar d'activar el consum, ja que creuen que en aquest camp s'ha de fer un gran esforç per aconseguir molt poc. En la línia de prendre mesures per aturar la caiguda de la inversió, trobo molt encertada la mesura que ha pres el govern de permetre la llibertat d'amortitzacions, que estableix la llei 2/2008 de 23 de desembre, per a les inversions dels propers anys combinades amb un manteniment mitjà de la plantilla. Per acabar, els voldria dir que per combatre aquesta crisi internacional no solament hem d'actuar en els camps econòmics, sinó que també ens hem de comprometre a fer reformes importants en els comportaments, l'ètica i els valors humans. Hem vist grans alegries inversores que han resultat un fracàs i un drama per a molts. Però de moment veiem poca regulació per evitar que torni a passar.
Grans estafes econòmiques i per als responsables poques responsabilitats. Directius amb una ambició i actuació poc exemplar, però que mantenen uns nivells de sous i blindatges que no s'entenen. Auditories que no s'han fet bé i que han permès publicar ratings i valoracions falses i equivocades que han enganyat a tothom, i així podria continuar. Les conseqüències les pagarem ben cares tots plegats, i per molt temps. Tots o quasi tots ens hem empobrit. Cal tornar a una ordre on predomini la veritat, l'estímul de les persones i no l'ambició desmesurada, l'ètica en els comportaments, unes lleis i una justícia que responguin i amb prontitud, i una regulació i intervenció sense dubtes on calgui. Si sortim d'aquesta crisi, que no en tinc cap dubte que ho farem, i ens oblidem de tots els valors que els acabo de dir, molt em temo que l'humanitat haurà perdut una gran oportunitat de millorar el seu futur i serà una qüestió de temps que tornem a patir una nova crisi. Moltes gràcies a tots. Bé, moltes gràcies. Passem tot seguit al col·loqui. Tenim bastantes preguntes. La seva intervenció ha promogut moltes preguntes. Intentaré ordenar-les una mica i a veure si les podem atendre totes. El primer tema que li plantejaria estaria referit, vostè ho ha mencionat de passada, diguéssim, als governs, no? El govern espanyol, el govern de Catalunya, en diversos aspectes. La capacitat que té un govern com el govern d'Espanya o el govern de Catalunya d'actuar enfront d'una crisi que és molt global, alguna valoració de la política que estan fent i també, sobretot, si una de les coses que té que fer un govern que és donar confiança, com valoraria la confiança que estan donant els governs català, espanyol? Bueno, jo faria una distinció bastant significativa entre la confiança que pot inspirar el govern de Catalunya i un govern central. Perquè crec que, malauradament per nosaltres, les nostres capacitats d'influir en els canvis són limitades i, per tant, el qui té la veritable responsabilitat, si es pot dir responsabilitat, jo crec que és més el govern central, no? I si ens atenem, ja ho he dit, si ens atenem a el que ha passat amb la poca rapidesa de prendre mesures, amb una reiteració de mesures que no han arribat a aconseguir el que s'esperava d'elles i no amb cap rectificació, que jo no la veig, doncs clar, el nivell de confiança que podem tenir és baix. És a dir, jo penso que s'ha tardat molt en prendre mesures, moltes d'aquestes mesures no han arribat al seu destí, com per exemple el que dèiem finançament per les empreses i pels ciutadans. Jo crec que el mercat financer algo ja s'hauria tingut que reactivar, en el sentit de que tenim molts pisos per vendre i tenim uns interessos molt baixos, i jo crec que faltaria poc perquè això es comença a activar. Però clar, estem en un tap que no es continuen donant hipoteques, el sistema financer calla i aleshores això dificulta també entendre quin problema hi ha. La realitat, segurament, quan parles amb els directors dels bancs o de les caixes, doncs et donen la seva raó, faltaria més. I en tenen de raons, i tenen dificultats, i cal atendre-les. Però tal vegada ens ha faltat una mica de transparència i una mica de valentia en acotar quin problema tenen, publicar-lo de manera que no provoqui temors i sortir de diners de les entitats financeres, i donar-li un tractament. I després donar un tractament específic a les empreses, perquè ja s'ha vist que intentar passar pel tub de les entitats financeres les solucions per a les empreses no ha funcionat. Doncs així, en termes més concrets, li plantegen que s'està parlant de substituir el senyor Solbes a la vicepresidència econòmica del govern, i la pregunta és si creu que és necessària ara que el senyor Solbes ja sap que estem en crisi. Difícil. Jo personalment fa molts anys que admiro el senyor Solbes, és a dir, crec que és un home que ha demostrat la seva vàlua i que té una gran capacitat. El que passa és que amb tot això s'hi ha de combinar també l'estat d'ànim, l'estat anímic, i crec que en un moment, per les raons que siguin, el senyor Solbes el té molt baix, l'estat d'ànim, no? I en una situació de crisi com la que estem patint, cal saber-ne i cal posar-li molt coratge i molta il·lusió, i aquest aspecte està fallant.
I això és un sentiment que crec que el tenim la majoria. Poca gent ha sentit discutir la vàlua dels videojocs, però la vàlua s'ha de demostrar, i en aquest moment no s'està demostrant. Continuant més o menys amb temes, diguéssim, de política, li plantegen dues qüestions, en certa part relacionades però diferents. La primera, si seria bo demanar o exigir un pacte entre PSOE i PP perquè vagin junts i busquin solucions plegats per aquesta crisi, que és dura i que es preveu llarga. I l'altra, també una mica relacionada amb això, si es podria aprofitar aquesta situació perquè els treballadors i els empresaris anessin més plegats, diguéssim, amb el camí de recuperar l'economia. Pues sí, jo estic d'acord que ho podríem millorar tot això. És a dir, que els dos partits principals del país, evidentment, davant de la magnitud de la crisi i de les conseqüències que porta, jo crec que tots veuríem molt bé que fessin un esforç de treballar conjuntament, encara que només fos amb les mesures estrictament tècniques, estrictament econòmiques. No ho veiem, no és així. I jo diria que és una falta de responsabilitat dels partits. I també a nivell empresarial o a nivell d'entitats que representem empresaris i de sindicats, doncs jo crec que també podem millorar les relacions. És a dir, en aquests moments estem vivint tota una sèrie de declaracions de líders empresarials i sindicals que tots parlen de que hem de prendre mesures, però quan se senten ningú es vol bellugar de la parcel·la que està. És a dir, sí, sí, anem a fer un pacte però no em toqui res del que jo tinc. I aleshores d'aquesta manera també demostrem una irresponsabilitat, perquè la crisi crec que, com he dit abans, ens ha empobrit a tots. Això, vaja, jo diria, per quasi tots. I això serà difícil que torni a millorar, que tornem a recuperar això. O com a mínim passaran anys. I aquest globus s'ha encongit en tots els aspectes. I el que no hi ha perdut perquè tenia vivendes i se li han desvaloritzat, ha perdut pels fons de pensions, i el que no per tot junt, i bé, en fi, i les empreses per la baixada d'activitat i les entitats financeres per la morositat, és a dir, aquí no se n'escapa ningú. I penso que això és de tal magnitud que tant partits com agents socials, si no fan un esforç realista de posar-se d'acord, de superar posicions molt els seves, crec que estem demostrant una manca de responsabilitat. Doncs parlant de responsabilitat, li plantegen per què no es controlen, o si es tindrien que controlar o hauríem manera de fer-ho, els tipus d'interès que determinats bancs i determinades caixes estan aplicant, que segons diu la persona que planteja l'assumpte, arriben al 14%. Bueno, jo tinc que dir a aquesta persona que m'ha superat tot el que jo tenia d'informació, perquè un 14% encara no m'havia arribat cap informació d'aquestes, no? Si he de dir que nosaltres hem rebut doncs, confirmacions de 10% i 11%, i aquí hem acabat, no? Que és igual, és tan dolent o tan difícil d'explicar-se un 11% com un 14%. És a dir, en aquests moments, si fem números senzills, l'Euríbor està a l'1 i pico, no arriba al 2. Posem el 2 per fer números simples. Abans els bancs venien a carregar una franja entre posem mig punt i un punt pel seu negoci. Anem a posar un punt, aniríem al 3%. És veritat que el diner s'ha encarit, és a dir, les entitats financeres avui per obtenir diners els hi costa més. Quan hi posem? 2 punts més? Ja és molt, ja és molt. En el millor dels casos estaríem parlant d'un 5%. Per tant, tot el que passi d'aquest 5%, mig punt amunt, mig punt avall, jo penso que té difícil justificació. I això també s'haurà d'explicar, perquè home, tothom pensa que els bancs any darrere any fan guanys, i evidentment és lícit que facin guanys, com qualsevol empresa té interès de fer-los, no? Però en aquest moment la sensació que hi ha és que, degut a la baixada de negoci, es vol compensar aquesta baixada de negoci amb un increment dels marges per mantenir els resultats. I amb això ja és de difícil acceptació, si és aquest el motiu, i no en saber un altre. I en el cas de les... Nosaltres rebem cada dia quantitat de casos d'empreses, no? I fins i tot doncs, a través d'internet doncs, hem posat a la web un sistema perquè les empreses es facin arribar doncs, els seus problemes, no? I home, no s'entenen, aquests problemes no s'entenen, i crec que això algun dia també s'haurà de corregir, per no dir s'ha de corregir ja, perquè no té cap explicació que s'incrementin els costos financers. O sigui, és tornar a posar les empreses evidentment amb una segona prioritat, perquè la primera és obtenir finançament, però
l'increment dels costos vol dir que aquestes empreses deixen de ser competitives més encara. I per tant, doncs aquí estem fent un procés al revés de tot el que seria reactivar l'economia i ajudar doncs, a l'economia personal de cada empresa. Un element substancial d'una crisi com aquesta són les previsions, que no hi ha massa manera d'aclarar-se, perquè ahir la Fundació de les Caixes d'Estalvi deia que un 3% de creixement aquest any i la recuperació més el 2011 que el 2010. El senyor Trichet, governador del Banc Central, diu que a meitat d'aquest any ja començarà la recuperació. El govern diu el que diu i canvia de lo que diu. Com s'aclara un empresari amb tot aquest panorama? No s'aclara. Escolti, jo penso que avui és... Primer, és difícil per tots aclarir-nos, perquè ja ho he dit al principi, opinar d'aquesta crisi i opinar sobre què s'ha de fer és difícil. És difícil, és molt complex, és una crisi amb influències internacionals i, per tant, no és fàcil encertar les mesures, no? I per tant això està portant disparitat de criteris, com dir que l'economia no millorarà aquest any sinó que millorarà el 2010, d'altres que no, el 2010 tampoc, el 2011, bueno, jo a vegades em faig creus de dir com es poden fer plantejaments rigorosos de quan això canviarà. És que el canviar dependrà molt de les coses que fem. I avui jo he llançat aquí una quantitat de propostes que si es poguessin tirar endavant estic segur que ajudarien a accelerar el sortir d'aquesta crisi. Ara, si no els tirem endavant, doncs la crisi dependrà de lo que fem tots els països. Hi ha uns factors internacionals que milloraran doncs, quan el Banc Central Europeu o el Banc Mundial o tots els estaments financers internacionals siguin capaços de prendre mesures. I penso que preocupació n'hi ha, però el rosari de declaracions i de comentaris fa per mi molt difícil opinar sobre quan això canviarà. Molt difícil. Crec que el que hem de fer és anar treballant, anar canviant els esquemes que creiem que s'han de canviar. Les reformes que hem de fer, fa molts anys que els hem de fer, i diuen que les reformes s'han de fer en temps de bonança. Bueno, en temps de bonança el que passa és que la gent, com que va bé, no hi pensa en fer reformes. Bueno, doncs llavors fem-les quan no hi ha bonança, fem-les en temps de crisi. I aquí sí que tenim, si ara deixem passar aquesta situació per no fer reformes en profunditat, doncs, senyors, serà molt lamentable, ens haurem equivocat d'una manera molt forta i segurament aquesta crisi durarà més del que podria durar. Hi ha preguntes relacionades amb aquestes reformes que vostè ha citat i que són aquestes reformes de les que tant es parla i tampoc es fa. Les intento resumir. La primera planteja diferents qüestions, en el fons, sobre la possibilitat de que una pujada de l'IVA compensés una baixada de les cotitzacions socials. Això seria traslladar als consumidors una part de costos que ara no suporten, frenaria el consum, està a favor, està en contra, jo crec que està a favor, i que creu d'entendre, però... Sí, home, a veure, nosaltres hem plantejat aquí baixades de l'impost de societats, baixades de l'IRPF, baixada del cost social de les empreses, tot això vol dir menys ingressos. Menys ingressos en un moment que ja hi ha menys ingressos. Per tant, a veure, siguem responsables i vol dir que l'Estat doncs, pot passar els seus problemes. Bé, per tant, també s'han de prendre mesures. Quines mesures poden prendre? Doncs jo sóc dels que opino, no sóc el primer que ho he dit, però li dono suport a la idea de que una pujada de l'IVA sí que afecta el ciutadà, però l'afecta molt menys que no el que pot rebre d'avantatge de si li baixen l'IRPF a tots els que treballen. És a dir, penso que aquí, de cara al ciutadà, hi hauria un encariment del cost del producte, però també hi hauria unes rebaixes del seu cost social i, per tant, millorarien els seus ingressos, molt més que no el que li afectaria, penso, a l'IVA. No? Bueno, això són teories. Jo diria que és una teoria un tant disposada a arriscar. No oblidem una cosa, si estéssim amb una inflació del 5 o 6%, jo seria el primer que no plantejaria aquesta mesura. Però estem amb una inflació d'algú escaig i, per tant, crec que l'augment de l'IVA no afectaria tant aquesta inflació, crec que seria suportable i, a canvi, podríem aconseguir que aquestes polítiques que jo dic, polítiques dedicades estrictament a primar el treball. És a dir, avui tenim un atur molt fort. Doncs ens hem d'esforçar, com ha dit abans, jo valoro bé les mesures que ha posat en marxa el ministre Corbacho, és a dir, sensibilitat per ajudar a que els empresaris agafen gent de l'atur. Crec que són bones mesures, crec que ho hem d'aplaudir, però ens fan falta fer més coses. Si no fem més coses que aquestes, doncs els resultats que aconseguirem seran limitats perquè un empresari
s'animi a agafar gent de l'atur per aconseguir aquestes rebaixes de la Seguretat Social, el primer que haurà de fer és tenir feina per ocupar aquesta gent. O sigui, té una limitació diguem, les possibilitats d'aquestes mesures. I, per tant, crec que hem de tornar a guanyar competitivitat amb tots els factors que he anat desgranant. I un d'ells és baixant els costos socials dels empreses. L'altra reforma, vostè també ha al·ludit a la seva intervenció, ja és la reforma del mercat laboral. És un error que sempre els uns o els altres acabin vinculant o centrant la reforma laboral al cost de l'acomiadament? És una manera de bloquejar-la? Bueno, és una petició redundant i a vegades quan escrius dius, ostres, diré coses que ja han dit 50.000 vegades i molta gent, no? Però bueno, és que hi ha el que hi ha. És dir, el cost d'acomiadament és molt pervers. És a dir, no solament és una qüestió de cost de l'empresa, és també una cosa que està configurant una estructura de les plantilles de les empreses que jo crec que ningú la ve amb ideal. És a dir, algú s'ha preguntat per què tenim tants contractes temporals a les empreses? Crec que és el país que té més contractació temporal. Inclusiu si descomptem la contractació estacional o temporal, si descomptem ens quedarem amb una contractació temporal altíssima. I això per què? Doncs per una por històrica de l'empresari a tenir plantilles fixes, perquè sap que el dia que li baixa la feina, per les raons que siguin, regular aquesta plantilla, a part de sortir-li molt car, li surt molt complex, molt complicat. Ja he dit abans que fer un ERO és un tema complicat, però és igual, encara que no sigui un ERO, és un procés molt complicat per l'empresari. I aleshores l'empresari busca mesures per flexibilitzar la seva capacitat laboral i una de les mesures és tindre contractes temporals. I aquesta dinàmica fa anys que la tenim i tots estem anclats en un missatge, els sindicats dient que l'empresari es passa per tindre tants contractes temporals, l'empresari moltes vegades no reacciona amb aquesta acusació que se li fa, però quina és la realitat que hi ha darrere d'aquesta situació? Que estem fent malbé a la nostra joventut, perquè no ens enganyem. Els contractes temporals, a qui els fem? Els fem als joves, perquè la gent de més de 45 anys ja està fixa a les empreses. Per tant, aquí no podem regular res. Per tant, els contractes temporals són pel jovent. I ens trobem un jovent, només cal parlar, aquí hi ha el senyor Cardellà que ens en podria explicar alguna cosa d'això, quan parles amb els assessors socials et trobes que diuen que quan es mira l'expedient d'un jove, doncs avui fàcilment et pots trobar amb una persona de 25 o 27 anys que ja ha passat per 10 empreses, quan fa uns anys, amb 25 o 27 anys, ja havies estat en una empresa. Això què estem fent? Estem fent malbé el jovent. Després diem, oh, és que aquest jovent no està motivat. Com l'hem de tindre motivat, el jovent? Si va de contracte, va rebotat de contracte en contracte i cada vegada que té un contracte, patint per si arribar a la data de venciment del contracte, si li renovaran o no li renovaran el contracte. Per tant, això és molt pervers, però ningú diu la veritat de les coses. Però aquesta és una realitat. Jo estic segur que avui tots els empresaris acceptarien que a canvi d'una flexibilització, d'una regulació, diguem, de la seva plantilla i d'una reducció d'un cost que és molt elevat, les dues coses, acceptaria eliminar els contractes temporals. Si tu tens capacitat, quan tens una baixada de feina, de regular la teva plantilla perquè calen contractes temporals. I crec que aquest és un compromís, com a mínim des de PIMEC, fa temps que ho estem dient. Nosaltres parlem de reduir el cost d'acomiadament i de flexibilitzar-lo, però a canvi d'eliminar els contractes temporals. I aquí podríem trobar una gamma de contractes o de variants molt fortes. Vull dir, un parlarà de 20 dies, un altre parlarà de 12 dies, un altre parlarà d'aquest sistema. Aquí tenim molt terreny a recórrer, però la idea bàsica és aquesta. No castiguem els joves com estem fent perquè l'empresari tingui l'única mesura de flexibilitat que té avui per regular la seva plantilla. Aquest és un tema que l'hem d'enfrontar i fa molts anys que n'estem parlant, però la veritat és que no es corregeix. Avui mateix sembla ser que es decidirà si SEAT fa el nou model que pot assegurar la continuïtat a les seves condicions actuals de la planta de Martorell. S'ha posat sobre la taula, sembla ser una congelació de salaris del 2009 i parcialment, congelació no total però sí parcial, el 2010. Pot ser un exemple, una solució, un camí que tingui, diguéssim, repercussió a tota l'àrea industrial catalana? Home, a veure, jo penso que aquesta crisi
ens portarà a unes realitats que fins ara no els hem patit. I és que aquí hem tingut uns mercats expansius, unes ventes que pujaven, uns guanys que pujaven, en fi, teníem una situació d'eufòria, que això s'ha acabat. He dit abans que tots ens empobrirem, i això també té sentit dir-ho en quant al nivell de sous. Jo crec que Espanya està en aquella fase, diguem-ne, perillosa, que té uns sous que a vegades diuen, home, no són tan alts com els d'alguns països europeus. Bueno, això s'ha escurçat molt, eh? És a dir, els nostres nivells de costos són ja molt propers a d'altres països, i sobretot si agafem la relació sous i productivitat i d'altres mesures, doncs aquí ja tindríem problemes de pensar que són competitius per aquesta banda. Per tant, davant d'aquesta crisi, exemples com el que SEAT està plantejant es donaran. No oblidem que fa pocs dies ja se'n va donar un amb el cas d'una fàbrica de televisors, amb la Sony, em sembla, no? O Sony, Sony. Sony. Sony ha arribat a uns pactes de no reduir plantilles a canvi de les reduccions salarials. Jo crec que aquest és un camí que, si es combinés amb compromisos de no fer eros o no reduir plantilles, aquí hi ha un camp a córrer. És a dir, aquí hi ha un camp a córrer de dir, ei, a menys costos, manteniment de plantilles. I això seria una manera també d'ajudar a que l'atur no vagi creixent. Però això és molt difícil, eh? És molt difícil que ho aconseguim. Teòricament, a la pissarra, jo crec que qualsevol professor o expert ens diria que és una teoria vàlida. La prioritat del lloc de treball en lloc d'augmentar els sous i a més de baixar-los. Però quan això es planteja a nivell sindical, sobretot, jo crec que l'empresari està més obert, és lògic que estigués més obert amb aquesta postura, segurament. Però a nivell sindical, tot el que sigui la pèrdua de mesures guanyades és molt difícil d'acceptar. O sigui, parlem de crisis, parlem de que hem de fer coses per aquesta crisi, però quan ens enfrontem a plantejaments que pugui ser perdre, així entre cometes, el de perdre, perquè si a canvi de perdre una part del nivell salarial es guanya amb manteniment de plantilles, home, jo penso que aquí és un tema a mirar. Per tant, hi haurà exemples, jo crec que no es podrà generalitzar, crec que això no serà general, però sí que hauríem de fer veure que potser és una via, en lloc d'alguns eros, d'algunes regulacions de plantilles, doncs poder-se plantejar, empresari i treballadors, la possibilitat de congelació de sous o reducció a canvi de manteniment de plantilles. Crec que aquí hi ha un camí a recórrer, que no dic que el puguin fer totes les empreses, però que crec que aquí tindria una part de recorregut. Doncs continuant parlant també de fer front a la crisi per part de les empreses, hi ha dues preguntes que tenen una certa relació. La primera li demana que, segons la seva informació, quantes petites i mitjanes empreses estan en crisi en aquest moment i quantes s'han tancat. I la segona pregunta planteja si creu que per superar la crisi Catalunya hauria de fomentar la fusió i concentració d'empreses, o considera que la idiosincràsia catalana, diu el qui planteja la pregunta, que seria individualista i d'un cert rebuig a ser emanat, formen part de l'ADN del nostre país i fa que això sigui més difícil. Bueno, el nombre d'empreses tancades, no porto dades, però vostès saben que els percentatges d'increment d'empreses en situació concursal o tancades, si les comparem amb l'últim trimestre de l'any passat, amb el trimestre de l'any anterior, doncs ens trobem en creixements del 200% i més. I aquest trimestre les xifres aniran pel mateix nivell. I aquí jo voldria cridar l'atenció en un aspecte. Els mitjans de comunicació surten les empreses que fan expedient concursal, però les empreses que tanquen no ens n'entenem. Només cal parlar amb abogats que es dediquin a lo concursal o que es dediquin en aquests casos, i doncs el comentari que cada vegada que ho fem surt és que moltes empreses van a la situació concursal, però moltes ja queden tancades al despatx de l'abogat. I aquestes no són part de les estadístiques. Al final sortiran amb una estadística de nombre d'empreses tancades, però no se'n parla d'aquestes, i aquestes són moltes. Per tant, lamentablement, per la crisi, per no encertar les mesures financeres dintre de la crisi i per la recessió de ventes, perquè clar, no tot és un problema financer, és un problema financer sobretot, i és un problema de recessió de vendes, no? Per tots aquests factors, doncs tenim moltes empreses que cauran encara, que cauran o tancaran o n'hi ha en situacions concursals. I amb el que fa respecte a la fusió d'empreses, bueno, ho he dit durant la meva intervenció, jo crec que aquest tema a Catalunya
és una assignatura pendent. És a dir, i més en aquesta situació de crisi. És a dir, en aquests moments toca juntar-se, toca fer pinya, toca fer més volum les nostres empreses, toca jugar a capital risc, toca jugar a parlar amb competidors i juntar-se. En fi, hi ha molta gamma de possibilitats, però sí que és, jo diria, absolutament imprescindible que ara els empresaris pensin en aquesta clau. És a dir, que no es preocupin solament del dia a dia, sinó que es preocupen del futur. I amb la situació de crisi que tenim, cal juntar-se, cal trobar sinergies, cal fer economies d'escala, cal entrar més la cultura del capital risc. És a dir, i abans vostè ha esmentat el tema de la personalitat dels catalans. Pues jo crec que aquí no juga a favor. L'empresari, sobretot de PIME, en el cas de grans empreses, o potser són grans per això, podem trobar referents molt bons. I si repassem Catalunya, trobaríem empreses grans que han fet uns processos de fusió i d'acords exemplars, i tenim empreses molt maques. En general, el teixit de pimes, jo trobo a faltar que l'empresari faci més acords amb d'altres empresaris del seu sector o d'altres, capitalitzi més les seves empreses, encara que siguin entre socis. Si no val avui voler ser soci únic i aleshores potser corre el perill de morir només per ser soci únic. Val la pena entre socis a l'empresa, siguin entitats especialitzades o siguin empresaris o capitalistes que vulguin invertir a les empreses. Crec que això hi ha molt camí a recórrer i amb aquesta situació de crisi més que mai. En el sentit de millorar la productivitat i de fomentar la creació de llocs de treball, li plantegen si creu necessari dinamitzar el sector dels equipaments comercials amb una normativa menys dirigida que donés cabuda a tots els formats, millorant la creació de llocs de treball i la productivitat del sector. Bueno, aquesta pregunta l'hauria contestat la Miquel Esgonyi, que és un expert en comerç i en situacions concursals, i en situacions de centres comercials. Jo crec que aquí hi ha molt, molt treball a fer, també per optimitzar aquest sector. Ara estem vivint una, diria, revolució dintre de part d'aquests sectors comercials, que és tota la lluita que hi ha amb les grans superfícies, amb la marca blanca o la marca, no? Aquest és un tema que no sé com acabarà. El que sí, sens dubte, porta és que potser el ciutadà se'n gaudirà d'aquesta lluita que hi ha entre aquests dos sectors. I bueno, això, fins a cert punt, no sé quines dificultats portarà el petit comerç, perquè aquesta lluita que pot acabar amb una disminució de preus al consumidor pot afectar el petit comerç, que no té aquesta capacitat de fer-se plantejaments d'aquests. Per tant, ara estem en un moment que segur que fan falta millores, però en aquests moments no sé, potser s'ha de veure com acaba aquesta situació, aquesta lluita de les grans superfícies. Ja que ha mencionat el... I què feu per lluitar-hi? Doncs només hi ha una lluita, una capacitat, és innovar molt. O sigui, anar generant molts productes perquè la capacitat de la marca blanca no et segueixi, o segueixi al cap d'un any o dos de decalatge, i aleshores has tingut un any o dos per poder gaudir de la teva marca. Bé, això ho poden fer totes les empreses? No ho sé, però bé, aquesta és una realitat. Ara estem parlant de les marques blanques, de productes d'aquests, però jo he estat 23 anys al sector automoció, i el sector automoció, en certa manera, doncs què va passar? Doncs que els fabricants de components cada vegada vam tindre menys accés al mercat, a l'aftermarket, que en deien, al mercat del recanvi. És a dir, al final, la teva producció, el que començava pel primer equip per fabricar peces pels productors, pels fabricants de vehicles, després tenia la xarxa de venda al recanvi. Cada vegada més, aquesta producció dels fabricants va adreçada al fabricant de vehicles, i és ell que posa la marca. És ell que ven el recanvi amb la marca del vehicle. Per tant, la marca blanca ja no és... Ara estem parlant del sector d'alimentació, sobretot, no? O de detergents, però amb el sector d'automoció ja passa, i cada vegada el sector recanvi és més baix. Per tant, estem davant d'una realitat inexorable que jo, francament, segurament, si sapigués com solucionar-ho, em guanyaria molt bé la vida assessorant en aquestes empreses, però ara per ara no ho sé. Bé, un assumpte més concret. Per què en períodes de maternitat i de malalties cròniques o de llarga durada no s'utilitza personal de l'atur mentre aquest període subsisteix?
capacitat laboral llarga. Sí, quan hi ha una incapacitat o un permís de maternitat, sembla ser, diu la persona que ho planteja, que no s'utilitza per fer les substitucions a les persones de l'atur. Bueno, jo penso que sí que s'utilitza, el que passa és que no està reglamentat com a obligació. Imagina doncs, que quan un té una persona que per maternitat o per un altre factor doncs, no disposa de treballador, té diferents vies per substituir aquesta persona. Segurament el que està parlant a la persona que feia la pregunta és de que això fos obligatori passar per persones de l'atur. Jo crec que això es podria pensar, no veig que aquí hi hagin especials dificultats per suggerir-ho i crec que fins i tot podria ser una mesura encertada. Canviant una mica d'assumpte, la globalització va ser rebuda amb, diguéssim, amb alegria, però ara sembla que no té tan bona premsa. Amb menys globalització tindríem una indústria més competitiva acostant la producció al consumidor? Home, a veure, segurament sona a més proteccionisme, més possibilitats. Sí, l'ha vist des d'aquesta vessant, sí, però això ja no hi ha qui ho canvi. És a dir, estem amb l'era de la informació, amb l'era de l'internet, amb l'era dels satèl·lits, i això de la globalització és irreversible. Naturalment, què ha portat aquesta globalització? Ha portat una realitat i és que un té més competidors dels que abans es pensava que tenia. I abans els teus competidors eren competidors nacionals, i alguns de França, Anglaterra o d'Alemanya, ara no, ara et ve un xinès que mai sabies, no saps ni on està, i t'arrasa amb el seu producte, i és agressiu, i té bons preus, i resulta que a més té qualitat a vegades, no sempre. Bueno, això ens ha obert, què cal fer? Tornar al proteccionisme? Jo crec que això, a part de que no té sentit, no és possible. Jo crec que hi ha coses a la vida que són irreversibles, no? El que cal fer és donar-se compte que hi ha aquesta situació i administracions doncs, sapiguer-ho veure i ajudar el teixit productiu i el teixit productiu espavilar-se també doncs, per acceptar que tenim aquesta globalització, que tenim aquesta realitat i que això ja no hi ha qui ho canvi. Li pregunten la seva opinió o la seva valoració sobre el fet de que companyies catalanes o persones físiques catalanes estableixin la seva seu fora de Catalunya. Ah. No ho havia dit, però estava plantejat a la pregunta. Bueno, jo no sé quin és el percentatge. Per raons fiscals, desconec quin és el percentatge d'empreses que se'n van fora de Catalunya. Suposo que hi ha un percentatge, de tot hi ha, no? Però, no sé, sense agafar-me molt preparat en aquest tema, m'atreviria a dir que tampoc deu ser molt significatiu el cas d'empreses que per raons fiscals se'n vagin. Clar, aquí ara ens trobem amb una paradoxa de la vida, no? Tots vam demanar un estat d'autonomies i ara ens trobem en que aquest estat d'autonomies ens genera competències entre autonomies. És a dir, vostès saben que això ha passat amb l'impost de successions, amb l'impost sobre el patrimoni, amb moltes coses. Clar, això és una ironia i sembla un desavantatge del sistema d'autonomies i del sistema que cada autonomia vulgui tindre la seva capacitat de prendre decisions. Bé, com s'arregla això? Pues, escolti'm, jo no sóc la persona adequada per dir com s'arregla, però evidentment aquí, com diu la frase, Houston, tenim un problema, no? Però bueno, si estem parlant d'anar-se'n fiscalment fora de les autonomies, jo crec que aquí això ja és molt poc, el nombre d'empreses, per aquestes raons, prenguin la decisió de marxar a d'altres països que fiscalment estiguin millors. Jo crec que la marxa d'altres llocs és més basada en un tema de costos comparatius, és a dir, els costos d'un altre país són més baixos, o també amb una combinació de costos més baixos i penetració en mercats emergents de consum. Jo crec que aquests són els factors que fan que les empreses canvien. Ara, dintre, per temes fiscals, crec que parlaríem de dintre del país i potser es fa més això a nivell individual que no a nivell d'empreses. No? Bé, doncs, per acabar, una pregunta absolutament directa. Li pregunten si serien ben rebudes a PIMEC les empreses del sector cultural i de les arts. La persona que ho planteja diu que la pregunta potser li sorprèn, però que fins ara els empresaris dedicats a aquest sector semblava que estaven una mica al marge de les patronals. Més directa no pot ser. Evidentment, seran molt benvinguts. És a dir, crec que PIMEC és una patronal multisectorial i jo els asseguro que recollim un ampli espectre de professions, de sectors
i que per tant aquest sector serà molt benvingut i la persona que ho manifesta, si vol, amb molt de gust el rebrem i en parlarem d'aquesta qüestió. Molt bé, doncs per acabar i complir l'horari com intentem fer sempre, li pregaria a Enric Sells, conseller d'Esties, en representació dels patrocinadors i de l'organització, que tanqui l'acte, sisplau. Bé, agrair al senyor González la seva intervenció i les seves aportacions, també les reflexions, algunes d'elles, doncs, en fi, a mi no em fan gaire il·lusió, perquè això de jubilar-me als 70 o als 80, doncs, la veritat, doncs, hauria estimat més que hagués sigut als 65, però ja veig que això no serà possible. Per tant, agrair-los també a tots vostès la seva assistència, recordar-los, però, que el proper dia 29 de març la senyora Montserrat Tura, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, estarà aquí amb nosaltres. Convidar-los, els esperem, que tinguin un bon dia i moltes gràcies.